Sí, ens ve un partit molt bonic, sobretot per tota la illa, i un partit per disfrutar pels dos bandos i amb molta il·lusió de jugar demà. Bé, el Sant Jordi per mi és un equip que surt a guanyar i que no especula, que li agrada atacar, que li agrada córrer i li agrada la pilota. Llavors és un equip molt similar a moltes coses que a nosaltres també ens agrada fer, i crec que serà un partit molt bonic per l'espectador i també per nosaltres, perquè sempre és molt més atractiu jugar de tu a tu contra un equip que no tenir que anar picant pedra amb un equip que es fica 8 o 9 jugadors defensant davall del travesser. Sí, els jugadors venen d'una temporada espectacular, venen de moltes coses ben fetes i solament estan esperant el moment per tornar a jugar, perquè disfruten molt junts, i la veritat que és tot una pinya, i demà anirem a jugar a donar el millor de nosaltres. Nosaltres hem de repetir el que fem durant tota la temporada, tots els camps, sobretot també com a visitant. Crec que hem fet grans partits, crec que som el millor visitant de la Lliga, i això és el producte de fer moltes coses bé, que hem de seguir repetint fent-les, i això normalment ens ha donat fruits. Llavors jo estaria content fent tot això que ens ha donat fruits, i prou, seguir caminant a poc dintre d'aquesta lligueta final, estar sempre a dalt i estar sempre amb possibilitats d'estar en una d'aquestes dues places. No, jo crec que els 6 equips que estem a la lligueta d'ascens som, com vaig dir, els que hem merescut estar-hi. Per mi, jugar contra tots ells, els altres 5, tenen un sentiment més especial, perquè jugues contra els millors, i això és el que serà demà.